La història ha estat escrita des de la perspectiva masculina i ha ignorat i silenciat les aportacions de les dones al desenvolupament de la societat. Moltes van escapar a les normes i van intentar canalitzar la seva intel·ligència i el seu talent a través de les seves pròpies obres. Dones sàvies, polítiques, artistes o científiques que van rebel·lar-se contra l'ordre imperant. Algunes van arribar a obtenir el reconeixement dels seus contemporanis, però la història les va esborrar dels seus llibres. Avui estem recordant el 1714 i la memòria que Barcelona guarda d'aquells fets té noms propis. Rafael Casanova, Antonio de Villarroel... Però on són els noms de les dones que també van defensar aquesta ciutat? Són dones anònimes. Per això, ara és necessari que la mirada cap al passat inclogui les aportacions de les dones, indispensables per consolidar la igualtat. És el moment de destacar el seu paper al progrés de la humanitat. Les dones, nosaltres, que representen la meitat de la població, han fet possible des de les seves diverses responsabilitats que el món avancés. Amb la seva tasca o amb el suport a la tasca d'altres, han possibilitat generar nous coneixements. En definitiva, han facilitat el progrés. Però també és el moment de pensar en futur. I pensar en futur és pensar en les dones com a motor de canvi i de maneres de fer. Futur és donar visibilitat al talent femení i les seves competències per construir la nostra societat. Mentre continuem reivindicant la memòria de les oblidades en la història.